El fet d'aquesta roda de premsa fonamental és perquè hi ha un element que ningú menciona i que ningú diu res, que és l'indicador de renta de suficiència de Catalunya. L'indicador de renta de suficiència de Catalunya és l'element que ens permet accedir a les polítiques socials i també l'aplicació de la mateixa política social. Aquest referent es va crear l'any 2006 a Catalunya, per acord del govern en aquest moment i de les dues grans organitzacions sindicals, que va suplir el salari mínim interprofessional per accedir a les polítiques socials i l'aplicació d'elles. Però ens hem trobat que des de l'any 2010 aquest referent està congelat. Està congelat i al congelar aquest referent estan devaluant el conjunt de les polítiques socials de Catalunya. I ha tingut una pèrdua de valor des que es va crear respecte a l'IPC del 12,44%, però des de l'any 2010 aquesta pèrdua de valor s'ha incrementat, en concret el 10,5%, amb la qual cosa les viudes, els pensionistes no contributius, la gent d'acolliment residencial, de la gent dels joves tutelats, etcètera, la llei de dependència, totes les polítiques socials pràcticament estan sent devaluades, tant en l'accés com en l'aplicació de les mateixes. Nosaltres estem pendents de que hi ha aquest govern que portem diversos anys perquè se senti a negociar i des que governa el CiU no ho ha fet, és que tenim aquesta pèrdua que ens deia el company de poder adquisitiu i de moltes contingències que ens afecten a les persones viudes, a les persones, a tot el que és la part que es considera prestacions no contributives, totes les prestacions com pot ser que atany a la persona en el seu entorn i per tant volem ja que ens donguin una reiterada contestació perquè es reguli l'IPC. No podem tenir tanta pèrdua de poder adquisitiu com han tingut els pensionistes i jubilats i tot l'entorn que això comporta perquè cada dia més s'ha devaluat la nostra pensió. Per tant, fem una crida al govern del CiU que ja hauria de ser hora que amb el que porten governant d'haver donat solució a la problemàtica de la gent gran que comporta Catalunya.